Moltes gràcies, Vinga. Vale, Dios, bon dia. Hola, bon dia, una pregunta. Hola, digue'm. Què ha agafat, el diari en català o en castellà? Pues no m'hi he fixat avui, perquè com que m'heu dit això, jo normalment l'agafo en català. En català? Sí. Pagueu bé? Bueno, això... Coneix els altres diaris que hi ha també en català? Sí, La Vanguardia, l'Avui, sí. Estic ben ensenyat, tio. Veig que vostè és catalanoparlant. Sí, vinc aquí a Premià, tota la vida he nascut a Badalona, o sigui que no hi ha cap problema. I què creu, que es parla més en català a Badalona o aquí a Premià? A tot arreu. A tot arreu igual? Sí, per un igual. El que passa que avui dia la gent que ha vingut de fora ja ha après a parlar el català. I es van... Bueno, això és el que averiguarem d'aquí una estoneta. Si la gent que ha vingut de fora ja ha après a parlar català. O aprenen. O aprenen. O tenen intenció d'aprendre. Sí. Doncs moltes gràcies. Hola, bon dia. Bon dia i bona hora. Vostè sol comprar el diari en català o en castellà? Compro en castellà. En castellà? Sí. Però aquest que porta, a veure... Ah, no, sí, en castellà. Castellà tots dos. També al Mundo Deportivo. Tots dos. Però vostè sap que existeixen diaris en català? Jo llegeixo... Són Avui... Llegeixo cada dia al Punt. Al Punt? Sí. I què li agrada? Lo que no el compro. No el compro? Clar, home, no fotem. Bueno, però... S'ha de mirar per l'economia. Però almenys ho llegeix vostè al Punt. Sí, senyor, al Punt, doncs cada dia. Això ja està molt bé. Vale. Doncs bueno, moltes gràcies. Vinga, fins una altra. Adéu. Bueno, quin diari és el que més es ven? El diari que més es ven és el Periódico de Catalunya. Però en català o en castellà? En castellà. En castellà? Amb una proporció que es va costant molt el català al castellà, però encara es ven molt més el castellà. Quina proporció més o menys? Com a una proporció del 75% de castellà i un 30 o un 25%. I els altres diaris, l'Avui, el Punt... Molt poc. Són diaris molt minoritaris. Doncs moltes gràcies, Josep Lluís, i molt amable, De res, a vosaltres. Adéu. Quim, un incís només. Has dit averiguar. Averiguar no es pot dir. Això és el que averiguarem. Es diu esbrinar o bé investigar. Esbrinar? Vale, esbrinar. No, vale tampoc es pot dir. Es diu val, bé, d'acord. Molt bé, d'acord. Vinga, vagi bé, Hola, què tal? Bon dia. ¿Vostè sap el que es un embarbussament? Un embarbussament. Si me habla en castellano, si no, vale más que plegues. Perfecte. ¿Usted sabe lo que es un trabalenguas? No. Està clar que aquí hi ha una xenofòbia lingüística clara, no? Sí. Vostè sap el que és un embarbussament? Jo no. Tampoc saben el que és un embarbussament. Tenim aquí el company del diccionari que potser ens podrà fer 5 cèntims d'aquí una estona. Un trabalengua. El carro carregat de rocs corria per la carretera i el carreter carregat de ràbia li corria del darrere. ¿Qué cree que se habla más aquí? ¿Catalán, castellano, inglés, francés? Aquí se habla de las dos lenguas, el castellà i el català. El enrajolat, el desenrotllarà, el desenrotllador que el desenrotlli, bon desenrotllador serà. Cuando vine a Barcelona, hace ya en el 57, a mí no me preguntaron, cuando yo fui a las cajas de ahorro a llevar allí mis ahorros, no me dijeron que si tenía que hablar catalán o castellà. Eso no me lo dijeron. Lo que pasa es que ahora se ha vuelto todo como se ha vuelto. Ahora ha cambiado el asunto y... Claro. El senyor fet en fet, el senyor ha fet en fet, si el senyor fet no hagués fet, el fet que hagués no pensaria que hauria d'haver passat, el senyor fet que hagués fet... Doncs fet o fet, hem fet uns quants embarbussaments, que això és del que es tractava en aquest moment. Hola, Rashid, hola, Nordi. Enteneu el català? Una mica. Una mica? Un poquito. Fa molt de temps que viviu a Catalunya? Sí, un poco, 5 años. 5 años. 17 años. Nos hablan un poco de catalán, que estamos trabajando en la obra en muchos sitios, pero siempre hablan castellano. Estamos aquí con Rashid y Nordi y vamos a hacerles unas preguntas. Es una idioma respetada y tenemos que aprenderla. Se habla en catalán. Hay unas palabras que acercan al catalán también. Por ejemplo, el conejo, como nosotros dicen el conejo, el coney de catalán, sí. Nosotros decimos el coney también, Coney, cerca. Coney, sí, por ejemplo, el shorab es el jarabe de catalán, es el shorab de árabe, es muy poco cerca de catalán. Això és molt curiós, no teníem ni idea. Doncs, bueno, moltes gràcies i a veure si la pròxima vegada que ens veiem tenim una conversació en català i vinga, gràcies. Adéu. Doncs continuem amb aquests embarbussaments per veure si la gent que està esmorzant aconsegueix atragantar-se amb el croissant i l'embarbussament. No, és que es diu ennuegar-se. Marc? Està tot aquí. Està tot aquí. Doncs, aviam si la gent s'ennuega, doncs, amb aquests embarbussaments, sucats amb el cafè amb llet. Hola, buscàvem un grup de senyores que estava aquí prenent el cafè, com ara, per exemple, vostès. Saben el que és un embarbussament? Perdoni?
Un travallengües. Un travallengües. Doncs anem a provar-ne de fer un. Per exemple, aquest del senyor Fet, que ha fet un fet. Aquel, el últim. No, jo deia que... El senyor Fet ha fet un fet. Si el senyor Fet no hagués fet el fet que ha fet, no passaria el que li va passar al senyor Fet per haver fet el fet que ha fet. Doncs anem a aviam si alguna de les seves amigues se'n surt amb un altre embarbuixament. No, però jo vaig néixer a l'època de Franco i no vaig estudiar en català. O sigui que ara, com Franco no hi és, puc aprendre el català. Doncs anem a veure aquest del de genolls. Aviam, què es cull de genolls? Codonys. De genolls collia codonys. Quan més m'agenollava, més codonys trobava. Quan més m'ajupia, més codonys collia. Codonys, no collons. Estem aquí amb la Carme i li preguntarem si sap què vol dir una d'aquestes paraules, o potser dos, o potser tres d'aquestes paraules. Bon dia, Carme. Hola, buenos días. ¿Qué vol dir caquejar? Pues no sé, podría ser... Yo creo que no he acertado ni una. Dar palmas. Bé, doncs caquejar vol dir parlar ininterrompudament. Escorranc. No sé, escurrir. Un escorranc és una excavació que produeixen en una pendent les aigües de pluja, per on marxen les aigües de pluja. Següent paraula. Escuar. Corte. Doncs aquí ens acostàvem, perquè és tallar la cua. ¿En sona algo això? ¿D'escuar? Sí. ¿Tú escuas mucho? I rebaixar? Rebaixar. Rebaixar vol dir banyar amb aigua. Quan posem alguna amb aigua, doncs el que fem és rebaixar. Puput. Pupú? No sé, pupú. La pupú. No sé, sí, és una paraula que sé. La pupú. En realitat és un ocell. Per tant, és un au. Bueno, bé, i per terminar, per acabar, la més controvertida. Hostió. Palabra mal sonante. El que vol dir és cremar. Eso me suena a palabrota. Per tant, no és cap paraulota. A mi me sonava mal, ¿sabes? Ja era más... Qui s'ha pensat que passaria el cap de setmana dient embarbussaments? Hola, bon dia. Hola, què tal? Què és bo aquí l'entrepà aquest de pernil? Home, és el millor. El cap, aquest cap, diu el que Déu el que diu. I què? Ara què? Per aviam què tal li sortia el tema. Home, sí, però no porto gafes, però encara ho puc veure, És que no es diu gafes, es diu ulleres. Ulleres. Amb això tens raó. Sap alguna dita en catalana? No. No? No. I algun embarbussament? No. Sap el que és un embarbussament? No. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. I fins aquí ja el sabia. Però el que posa ara ja després no. Si el jutjat es despenja i es menjaria els 16 jutges dels 16 jutges que han jutjat. D'acord, jo el que estic veient és que és complicat dir un embarbussament. El que passa és que després de sentir-lo unes quantes vegades et surt. Però dic, em sortiria igual amb la boca plena? Al Panxo li va dir el Pinxo, vols que et punxi amb un punxó? I al Pinxo li va dir el Panxo, punxa'm però la panxa no. Què és el català? Una llengua, un dialecte o un vaixell que van a Cuba? Yo digo que es una lengua, ¿no? ¿O no? Clar, exactament. És una llengua amb tota autoritat. I vostè sap parlar català una miqueta? Hombre, a ver, lo entiendo perfectamente bien, pero contestar me cuesta más. Però hablarlo me cuesta más. Quina és la primera paraula que va aprendre en català? O si sap alguna paraula i ens la pot dir? Hola, bon dia i bona tarda y yo, qué sé, y nada más. ¿Sabía de la existencia de la lengua catalana abans de venir aquí a España? No, cuando he llegado aquí entonces sí, yo sabía que solamente hay una lengua, solamente castellano. Pero cuando llega aquí entonces ya ve que hay dos lenguas, hay castellano y catalán. ¿Ho va trobar estrany? Hombre, un poquito sí, pero no mucho. Porque nosotros también tenemos bereberes en Marruecos. Hay dos lenguas. Ens trobem al camp del Premià.